Així doncs, havíem estat a les curses de cavalls i quan ja tard a la tarda tornàvem cap a casa, seguia fent la mateixa calor, potser encara més sufocant que al migdia, però el cel s'havia cobert d'una fina capa d'humitat. A l'oest hi havia uns núvols gris plom amb les vores d'un groc purulent. Al cap de mitja hora, el meu pare va haver d'encendre els llums perquè de cop els núvols s'havien fet tan espessos que cobrien tot l'horitzó com una cortina i projectaven una gran foscor sobre la terra. Després, de les muntanyes van començar a baixar ventades que queien sobre els camps de cereals, formant línies. Era com si els pentinessin i els arbustos i els matolls s'estremiren. Gairebé simultàniament va començar a ploure. No, encara no plovia. De primer només van caure unes gotes grosses, com grans de raïm, que petaven contra l'asfalt i esclataven contra el capot del cotxe i el parabrisa. Després va començar la tempesta. Més tard, els diaris digueren que havia estat el pitjor temporal des de feia 22 anys. Si és veritat o no, no ho sé. Llavors només tenia 7 anys. Però una cosa sí que la sé. Mai de la vida no he tornat a veure un temporal com aquell, i menys dins d'un cotxe enmig de la carretera. L'aigua no queia en forma de gotes, formava cortines des del cel. En un espai de temps ínfim, la carretera va estar inundada. El cotxe llaurava l'aigua. A totes dues bandes brollaven unes fonts tan altes que formaven una paret d'aigua, i la visibilitat a través d'aquelles cortines era exactament igual que a través del parabrisa, malgrat que l'eixugaparabrises no parava d'anar de dreta a esquerra. I encara empitjorar. A poc, la pluja es va anar transformant en pedra. Es podia veure i sentir. El soroll anava canviant i es convertia en un estrèpit clar i fort, i un fred esgarrifós anava entrant al cotxe. Al principi, els grans de pedra eren petits com els extrems de les agulles de cap, però aviat van augmentar fins a la mida dels pèsols i tot seguit de les bales. I al final caigueren tot de xams de pilotes blanques arrodonides que saltaven del capot cap amunt d'una manera ben salvatge i formant remolins, fins al punt que marejava. Es va fer del tot impossible avançar ni que fos un metre. El meu pare s'aturà a la cuneta. Uf, què dic? Cuneta? Sí, la carretera no es podia ni veure, encara menys la cuneta, o un camp, un arbre, o fos el que fos. Era impossible veure-s'hi més enllà de 2 metres davant del nas, i en aquests 2 metres només es veien milions de boles de billar de gel que anaven formant rebonits per l'aire i rebotaven contra el cotxe amb un soroll horripilant. A dins del cotxe regnava un soroll tan fort que ni tan sols podíem parlar. Estàvem com asseguts a l'interior d'un gran timbal que un gegant fes sonar. Només ens miràvem, ens anàvem gelant i desitjàvem que l'estoig que ens aixoplugava no fos destruït. 2 minuts més tard ja s'havia acabat tot. La pedra i el vent pararen en sec. Ara només plovisquejava d'una manera fina i silenciosa. Les ventades havien deixat el camp del costat de la carretera absolutament destrossat, com trepitjat. D'un camp de blat de moro només en quedaven les tiges. La mateixa carretera semblava sembrada de bocins de vidre. Fins a on es podia veure hi havia pedres, fulles trencades, espigues. I al fons de tota la carretera vaig poder veure, entre el tendre vel del plovisqueig, la silueta d'un home que continuava el seu camí. Ho vaig dir al meu pare, i tots dos miràrem la petita figura llunyana. Ens semblà un miracle que un home passegés per l'aire lliure, que després d'aquella pedregada que ho havia deixat tot per terra, segat i anilat, quedés alguna cosa dempeus.
Avançàrem per sobre de les restes de la destrossa que cruixien. En acostar-nos a la silueta, vaig reconèixer els pantalons curts, les cames llargues i ossudes brillants d'humitat, la capeta negra on la motxilla es dibuixava lleugerament, el pas acceleradíssim del senyor Sommer.